Messi, dintre l'àrea Messi, toca cap endarrere, juga per l'Andrés, pica per l'Andrés, i gol! Ha marcat un Andrés, gol Andrés! Gol Andrés, gol Andrés! Gol Andrés, gol Andrés! Gol Andrés, gol Andrés! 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 Ha marcat un Andrés al 47 de la segona part del partit! Ha marcat un Andrés al 47 de la segona part del partit! Ha marcat Don Andrés, Don Andrés Iniesta, al 47 de la segona part, quan tot semblava perdut. Increïble, és increïble. El futbol dura fins que s'acaba.